L'Estratègia 2020 de la Unió Europea defineix els objectius de la política de cohesió per contribuir al desenvolupament econòmic de forma intel·ligent, sostenible i integradora mitjançant el Fons Europeu de Desenvolupament Regional, el Fons Social Europeu, el Fons Europeu Agrícola de Desenvolupament Rural i el Fons Europeu Marítim i de la Pesca. En aquests darrers anys, Catalunya ha aconseguit facilitar l'accés a ajuts financers i reduir el CO2, formar i incorporar persones al món del treball, subvencionar projectes, ajudar persones joves agricultores a instal·lar-se, millorar els ecosistemes de l'agricultura i la silvicultura i arribar a agents de l'economia blava amb un desplegament del primer pla d'acció de l'Estratègia Marítima de Catalunya. Ara, un cop finalitzada aquesta etapa, la Generalitat de Catalunya posa en marxa els programes fins al 2027 per donar resposta als nous reptes i necessitats de la ciutadania, amb un total d'ajuts de la Unió Europea de més de 1.500 milions d'euros destinats a l'ajut FEDER, amb 840,5 milions d'euros per millorar la capacitat d'investigació i innovació, digitalitzar les administracions públiques i afavorir el creixement sostenible i competitiu de les petites i mitjanes empreses, fomentar l'eficiència energètica i l'ús de les energies renovables, l'adaptació al canvi climàtic i la protecció de la biodiversitat, impulsar una economia neta d'emissions, incloure els col·lectius vulnerables i garantir la igualtat en l'accés a l'assistència sanitària, i fomentar un desenvolupament local social, econòmic i mediambiental, integrat i inclusiu. L'ajut del Fons Social Europeu Plus amb 401 milions d'euros per reduir l'atur de la població i combatre l'elevada temporalitat, així com promocionar el treball per compte propi i la igualtat d'oportunitats. Incrementar la inclusió social, laboral i la igualtat d'oportunitats de col·lectius en risc d'exclusió. Prevenir l'abandonament escolar prematur i millorar la retenció de talent en àrees com la investigació i la innovació. Reduir l'atur entre les persones de 16 a 30 anys amb baix nivell educatiu o sense experiència laboral, mitjançant orientació, formació i experiència laboral. I reduir el risc de pobresa infantil i promoure la igualtat d'oportunitats. L'ajut FEADER de 226,98 milions d'euros per donar suport a una renda agrícola viable i la resiliència del sector agrícola, millorar l'orientació al mercat i augmentar la competitivitat de les explotacions agrícoles a curt i llarg termini, contribuir a mitigar el canvi climàtic i a l'adaptació corresponent, promoure el desenvolupament sostenible i la gestió de recursos naturals, contribuir a la protecció de la biodiversitat i del paisatge, atreure i donar suport a les persones joves agricultores i als nous agricultors, així com facilitar el desenvolupament empresarial sostenible, promoure l'ocupació, el creixement i la igualtat de gènere en les zones rurals i millorar la resposta de l'agricultura a les exigències socials en salut alimentària. I, finalment, l'ajut FEMPA de 55,67 milions d'euros per fomentar la pesca sostenible i la recuperació i la conservació dels recursos biològics aquàtics, contribuir a la seguretat alimentària a la Unió Europea amb el foment d'activitats aqüícoles sostenibles i la comercialització de productes de pesca i d'aqüicultura, permetre una economia blava sostenible a les zones costaneres, insulars i interiors, fonamental per al desenvolupament de les comunitats pesqueres i aqüícoles, i reforçar la governança internacional dels oceans i permetre que siguin segurs i nets, gestionats de manera sostenible. D'aquesta manera, mitjançant el desplegament de les actuacions previstes, s'espera que fins al 2027 es millorin les instal·lacions d'investigació i l'eficiència energètica dels edificis públics, s'insereixi el 43% de les persones després de 6 mesos de la seva participació, s'impulsi l'agricultura ecològica, es millori la competitivitat agrària i, finalment, que es fomenti la pesca i l'aqüicultura com a motors de l'economia blava, amb el desplegament de l'Estratègia Marítima de Catalunya al territori pesquer. Gràcies als fons europeus, impulsem conjuntament projectes per millorar la qualitat de vida de la ciutadania.